La temàtica d'aquesta jornada és desenvolupant les competències clau per al futur a les aules amb una perspectiva d'equitat i d'inclusió. Microbit's mission is to inspire every child's best digital future, and we work with partners around the world to help make that happen. Aquesta jornada va començar fa 2 anys, en realitat, gràcies al somni d'un grup de docents que van voler tenir tots els materials de la Microbit en català. I va ser a partir d'aquí que la Fundació Microbit ens va proposar de fer aquesta jornada. I és un gran honor perquè és la primera jornada presencial de Microbit Life a Barcelona. La placa Microbit és molt inclusiva. Permet doncs, operar amb ella de moltes maneres, diferents canals de sortida, visual, auditiu, moviment, i això fa que molts alumnes puguin col·laborar conjuntament, inclús els alumnes amb discapacitat. La Microbit permet desenvolupar habilitats tan importants com la programació, la resolució de problemes, la cooperació, que són habilitats importantíssimes en aquest món tecnològic que tenim. We find the Microbit is a very powerful tool. It's very easy to get started with the Microbit, but there are endless opportunities for what you can do with it. It's quite a low-cost device and it's very hands-on. La Microbit és fantàstica, és accessible, és col·laborativa i s'ha vist en aquesta jornada que hem creat un gran ambient amb tots els docents i tots han compartit experiències, motivacions i és una placa molt motivadora que a més s'acompanya d'eines, de vídeos i de molts materials de suport per als docents. Personalment, és el meu primer contacte amb la Microbit i penso que és molt potent, que té moltes funcionalitats, molts sensors i que pot ser un bon recurs per aplicar a l'aula. Nosaltres, quan vam ser coneixedors d'aquest projecte, vam pensar que era una oportunitat única pel Departament d'Educació de poder col·laborar. Quan estem parlant d'aquest projecte estem parlant bàsicament de l'ús pedagògic de Microbit, que és una eina que considerem vital a nivell de desenvolupament de competències claus del futur, sobretot en relació a la robòtica. És una de les línies prioritàries que estem plantejant també des de l'àrea cultura digital del Departament d'Educació i per tant estem molt alineats amb les possibilitats educatives que fomenta. És un orgull com a capital del Baix Llobregat que sempre hem estat punters amb el tema tecnològic. De baix a dalt doncs, treballem realment per fer aquest canvi que és el futur, que és l'IA, que és la tecnologia. I ara que no estem en la quarta revolució industrial, sinó la quarta revolució és la tecnològica. Jo crec que tant la computació creativa com la intel·ligència artificial són dues coses que lliguen molt bé. Tant Microbit com a Scratch, com a Arduino, com a Snap, tot aquest tipus d'eines. Per què? Perquè aquestes tecnologies per l'aprenentatge creatiu, en el fons, les fem servir per promoure que els nens i els joves creïn, s'expressin de forma creativa a través de la tecnologia. I aquestes IA generatives, precisament, ens permeten ajudar-nos a fer aquestes coses, si les utilitzem bé i interactuem amb elles. Aquestes jornades són molt interessants perquè permeten estar en contacte amb experiències d'altres zones, d'altres centres. Sempre t'enriqueixes molt i aprens molt de veure aquestes altres realitats que potser són diferents del lloc on tu treballes. I sobretot estableixes contactes de persones que fan coses molt interessants, que ara et donen un tastet, et mostren el que fan i que després es pot contactar i podem estirar el fil. D'això es tracta, no? De trobar persones en altres punts del territori que facin coses interessants, dels quals nosaltres ens puguem també nodrir i compartir.